Tortell Poltrona dedica el seu nou espectacle a Víctor Amant, el mestre d'orquestra que els ha acompanyat els darrers anys i que va morir fa uns mesos. Es diu Maestro Silenci i el representa cada diumenge fins al mes de juny. El circric ja no roda, s'ha sentat al peu del Montseny per les moltes dificultats que ha trobat amb l'administració. Ens han acostumat a que els governs, els estats, ens pagaven la cultura. El món, sortosament, està canviant, encara que això sempre té una part de patir per la gent, no? Però ens haurem de tornar a acostumar que si volem coses, si volem cultura, l'hem de pagar. I la nostra iniciativa és aquí i necessitem que la gent vingui per poder-la mantenir. Per al Circric, tornar a aixecar la carpa és tot un festival. Ha programat 3 mesos d'espectacles variats i concerts de música. El Petit de Calaril, Roger Mas o la Trova Kung Fu actuaran al mateix escenari que el Pallasso que fa Riqui.